El Messi amb botes sense el marquès de Carabàs. Lionel Messi, amb la col·laboració d'Adidas, va regalar les botes amb les quals va batre el rècord mundial de gols, 644, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, el MNAC. I ara el mateix museu les posa a subhasta per mitjà de Christie's per un preu de sortida entre 57.000 i 80.000 euros. Res, una ganga. El MNAC destinarà l'import que s'aconsegueixi al programa Art i Salut de l'Hospital de la Vall d'Hebron. El programa d'aquest any està dedicat a millorar la salut i el benestar dels infants amb malalties oncològiques o altres patologies greus i també a ajudar les seves famílies, especialment durant la seva estada a l'hospital. La subhasta de les botes de Messi no va a cop de martell, a la una, a les dues i a les tres, sinó, tal com marquen els nous temps restrictius, es fa en línia durant uns quants dies, del 19 al 30 d'abril. I a veure quin dona més per les dues mítiques botes de Messi. La iniciativa permet recordar que les botes de Messi, gairebé tan famoses com les del Gat amb Botes i el Marquès de Carabàs, es van exposar fa uns mesos, a mitjan febrer, a la Sala Oval del Museu Nacional d'Art de Catalunya. I és justament la mateixa Sala Oval on es va poder lluir en el seu moment aquell mitjó gegant d'Antoni Tàpies que els detractors van rebutjar. El mitjó d'Antoni Tàpies havia de ser una escultura gegantina de 18 metres d'alçària penjada al sostre del Saló Oval del MNAC. L'any 1991, quan es va fer la proposta artística, el MNAC no anava llarg de diners a causa de la complicada rehabilitació per reobrir les sales del romànic de cara als Jocs Olímpics del 92. I 18 anys després, el 2010, una versió més petita de l'escultura es va instal·lar ja de manera permanent a la terrassa de la Fundació Tàpies del carrer Aragó, on no li cal ni peu sec, perquè ja està prou ventilat. Molt més petites que el mitjó de Tàpies, són les botes de Messi, i un cop netejades i fora de la gespa, tampoc no necessiten peu sec. Però, per si de cas, el MNAC no les va penjar del sostre, com hauria fet amb el mitjó de Tàpies, com si fos un d'aquells senyals urbans que indiquen que hi ha narcopís a la vora, sinó que les va tancar en una vitrina, com un tresor reial, potser perquè no es despertessin els instints dels mateixos detractors preolímpics del mitjó de Tàpies. Després d'aquella llarga i artística polèmica, del nom del qual ben poca gent es recorda, arribats a la subhasta de les botes de Messi, ara sí que es pot dir que el mitjó de Tàpies ha ben mort amb les botes posades, les de Messi, és clar.